Serà en aquest espai verd i amb vistes al mar on aquest diumenge es descobrirà una placa commemorativa i de record per visualitzar les pèrdues gestacionals perinatals o neonatals. Una inauguració que es durà a terme en el marc de la jornada organitzada per l'empresa mixta de serveis fúnebres de Tarragona juntament amb el Col·legi de Psicologia i l'Associació Contracor. L'objectiu és que, coincidint amb el Dia Mundial de Conscienciació del Dol per aquesta pèrdua, l'acte esdevingui un nou espai on les famílies puguin normalitzar el seu dol i compartir-lo amb altres persones que han passat pel mateix procés. Durant la jornada hi haurà diversos tallers familiars i també es durà a terme un mural on es podran escriure missatges adreçats als seus nens i nenes. Un nou espai que vol esdevenir un lloc per al record. No volia, sobretot l'entitat i nosaltres amb aquest acompanyament que hem fet des de Serfum, no volia espais a un cementiri, no volien espai trist, no volem que el dol sigui només trist. Estem en una societat on el dol sempre és trist, això ningú t'ho traurà, però el record sí que pot ser bonic i això és el que busquem, en l'espai del record i viure el dia del record de les pèrdues. Una col·laboració entre els serveis fúnebres municipals i el Col·legi de Psicologia que s'emmarca en la tasca que també estan duent a terme en l'àmbit de l'educació, donant eines tant als més petits com a les seves famílies per tal d'afrontar el dol en qualsevol àmbit.